Els cicles de xerrades de talent local de Cardedeu al món ha arribat a la seva 7a edició. Compta amb 3 entrevistes i la primera va tenir lloc el passat dijous i ens va portar a parlar amb l'actriu Rosa Vila. A la xerrada es va repassar el recorregut de l'actriu, que va començar als 14 anys amb el grup de teatre cardedeuenc El Gat. Va estudiar a l'Institut del Teatre i ha actuat en més d'una 20ena d'obres de teatre, ha fet sèries de televisió i pel·lícules. Al final de l'entrevista es va obrir el torn de preguntes al públic assistent, que van preguntar per directors de teatre o sobre el treball dels actors. Estava pensant, com s'ho feu les actrius, els actors, quan us quedeu en blanc? El Pinganillo, molt bé, no? El Pinganillo és molt recent, eh? La següent xerrada del cicle serà el 7 de novembre amb el periodista i analista Albert Cuesta.